T'imagines que et puguin negar unes cures o tractament pel teu estat de salut? T'imagines que et puguin fer fora de la feina per un virus? Les persones amb VIH no s'ho imaginen. Viuen constantment aquestes discriminacions i vulneració de drets. Otro mundo es posible. Abrir fronteras. يتفكر. يفتح الحدود. Alma libre resiste, resiste la vida. Si te quieren callar